Bé, doncs bona tarda i benvinguts a la xerrada d'avui del confinament roig. Tenim, com veieu, el nostre company, en Roc Solà, de Debats pel Demà, i farem aquesta xerrada d'introducció al pensament de Gramsci. Com sabeu, veieu aquí que teniu el xat, deixeu les vostres preguntes i quan acabem cada bloc temàtic, que ara suposo que us explicarà el Roc com s'ho ha estructurat, farem les preguntes. Moltes gràcies a tots. Gràcies també a tu, Roc, per acceptar la proposta de la xerrada. I res, comencem. Hola a tothom. En primer lloc, agrair que m'heu convidat i m'heu demanat això. Jo encantat. I, m'agradaria destacar que Gramsci va escriure la major part de la seva obra confinat a les presons de Mussolini i espero que aquesta ironia, diguem-ne, que ens trobem confinats també, no ens facin sentir com poc productius, no? Comparat amb una persona que va escriure 29 quaderns i que crec que avui intentaré convèncer-vos que és una obra super interessant i que aporta moltíssim, no? Començaré dient per què Gramsci, no? Per què ha sigut tan llegit, per què diguem, en tantes èpoques històriques i per gent tan diferent doncs han llegit a Gramsci. Avui en dia, diguem, el 2020, pràcticament 80 anys després de la seva mort, hi han escrites, diria, unes 22.000 obres entre articles i llibres sobre Gramsci i de totes les tendències, no? Per posar alguns exemples, no? Des de la Índia, que han parlat sobre l'anàlisi del sistema de castes d'allà, com el senyor Guha, que parlava de la dominació sense hegemonia, fins al senyor Togliatti, no? A Itàlia, després de la Segona Guerra Mundial, o Soletura i Sacristán aquí a Espanya, o inclús a Argentina, i fins i tot en un dels ideòlegs de l'extrema dreta francesa, Alain de Benoist, també és un gran reivindicador de Gramsci, una mica estrany, però sí, també diu que Gramsci els hi va interessar molt, no? Tenim, jo què sé, Aricó, Stuart Hall, Josep Fontana, Hobsbawm, diguem-ne, pràcticament tothom, des d'historiadors, sociòlegs, polítics, lingüistes, diguem-ne, des de totes les cordes, no? I diguem-ne, per aventurar una possible interpretació, no? De per què ha sigut tan llegit, jo diria primer perquè escriu sobre molts temes, no? És a dir, Gramsci, si heu fullejat una mica la seva obra, és un tio que reflexiona tant sobre qüestions lingüístiques com de qüestions polítiques en un sentit amplíssim, sobre qüestions territorials, diguem-ne, sobre la moral, sobre el sentit comú, sobre dictadura, o sigui, sobre temes molt amplis, no? Llavors, jo crec que aquesta qüestió fragmentària també, perquè en veritat ell no té no hi ha una obra constituïda d'una manera sistemàtica, que ja pensada com havia de ser i que s'hagués plasmant així, sinó que són 29 quaderns i després articles i programes del partit, no? Del Partit Comunista Italià. Llavors, una persona que aquesta fragmentarietat de la seva obra ha fet que se l'hagi pogut reivindicar des de llocs molt diferents, no? I, per altra banda, després hi hauria una altra qüestió que, si em permeteu, o sigui, seria com en la seva obra hi ha una contradicció fonamental, que és la que li ha d'estudiar, que és la contradicció, diguem-ne, que també travessa l'obra de Maquiavel, gran inspirador de Gramsci, no? Quan Maquiavel parla dels humors del poble i dels nobles, la contradicció també en Rousseau, quan parla de la voluntat general, en Marx, Capital Treball, en Foucault, fins i tot, Poder, Resistència, o inclús en Pi Margall, quan parla d'estat unitari i federació, no? Que és la contradicció entre dominació i llibertat. És a dir, la gran qüestió, la gran pregunta que podríem dir que travessa l'obra de Gramsci és aquesta, no? I que ell ho plasma amb diferents conceptes. El que potser més fortuna ha fet és el concepte d'hegemonia, no? Però que molts conceptes seus estarien integrats en això, que intentarem desenvolupar durant la xerrada, no? El mateix concepte de bloc històric, revolució passiva. Hi ha molts termes que travessen aquesta contradicció i que jo crec que ha fet possible que el reivindiquessin tant, diguem-ne, l'esquerra extraparlamentària
italiana que considerava que els consells de fàbrica era la part bona de Gramsci, com fins i tot diguem-ne, Togliatti, no? Que considerava el pare del partit, del príncep modern, etc. No? I aquesta seria una primera interpretació, no? De per què Gramsci, per què gent tan diferent l'ha reivindicat. I com vulgueu, jo passaria al següent apartat, que és la meva proposta d'estructura, que és seguir una mica diguem-ne, la seva biografia cronològicament, intentant veure cada context històric en el qual emergeix el seu pensament per no plantejar el seu pensament com una espècie d'arquitectura, diguem-ne, una estructura mental que se li acut i li funciona perfectament, sinó al veure com va analitzant cada situació que se li presenta i, diguem-ne, va proposant conceptes nous, van emergint i van, diguem-ne, una mica cada moment de la seva vida vinculat als conceptes que va proposant. Així que, si vols, Xavi, començo ja amb el primer apartat. Podríem parlar... Sí? Sí, tira, tranquil. Vale. Bé, al començament, que podríem parlar com a mitjans de la segona dècada del segle XX, cap allà 1915, Gramsci està, diguem-ne, sacristant en aquest text, que, bueno, es diu L'orden i el tiempo, intenta analitzar una mica la importància d'aquests dos factors en la vida de Gramsci. Ell diu que és el moment de començar en la vinculació amb la idea de socialisme, amb l'utopia, amb la il·lustració, fins i tot. I diguem-ne que ell està pensant, aquí us he ficat un article d'aquesta època, que és Socialismo i cultura, del 16, en el document aquell. I, diguem-ne, la frase que podria resumir una mica la seva perspectiva és la següent, no? Quan ell diu els revolucionaris de 1789 de la Revolució Francesa no preveien l'ordre capitalista. No? És a dir, ell reflexiona aquí sobre aquesta qüestió. No? Llavors, m'agradaria mencionar, per començar, la idea de Peter D. Thomas, per mi el millor analista de l'obra de Gramsci que hi ha ara mateix, que va escriure The Gramscian Moment, i que ell planteja que per Gramsci, en el fons, la modernitat, és a dir, el capitalisme, és una revolució passiva. No? I aquí ja seria com a primer concepte, no? de Gramsci. La revolució passiva seria aquell moment, diguem-ne, d'un règim que, davant d'una oposició, d'una força antagonista, diguem-ne que s'intenta reestructurar per no perdre les seves capacitats de poder. Per fer això, el que ha de fer és absorbir parts, diguem-ne, de les reivindicacions o de les classes que dirigeixen la força antagonista. No? És a dir, no seria simplement negar, diguem-ne, les reivindicacions de la Revolució Francesa, en aquest cas de la frase, sinó absorbir-les i donar-los un lloc subaltern, diguem-ne, en el nou ordre que hi hauria. No? En aquest període, també, que us proposo, de l'època on ell vincula el socialisme amb el projecte il·lustrat, també, diguem-ne, parla dels nuclis de bon sentit, no? És a dir, la perspectiva amb la qual ell analitza per quin motiu la Revolució Francesa va tenir, o el projecte il·lustrat, fins i tot, diguem-ne, tenia elements que són salvables, no? I que en el seu cas ell planteja que els ha de fer seus el socialisme i anar molt més enllà. Ell diu el projecte il·lustrat és el projecte de mínims per als socialistes, o hauria de ser el projecte de mínims, i a partir d'aquí anar molt més. Pels burgesos el projecte il·lustrat és com a molt el lloc d'arribada. No? Llavors, a partir d'aquí, ell escriu un parell d'articles que no els he ficat, però que parlen sobre el catolicisme i la il·lustració, no? Diguem. És a dir, per ell, els nuclis de bon sentit seria aquells elements del règim actual, que es vol transformar, que poden ser utilitzats girant-los, canviant-los una mica, donant-los un altre sentit en un projecte emancipador. No? És a dir, en el cas del catolicisme, els nuclis de bon sentit podrien ser simplement fer el bé, la caritat, tractar bé els altres, bueno, el que sigui, i que ell, diguem-ne, reivindica que això hauria d'encarnar el socialisme perquè les persones o els règims que es consideren catòlics, etc., la burgesia, en aquest cas, no ho està fent. No? I llavors aquesta concepció faria, no, d'entendre també la política com que abans de qualsevol canvi polític hi ha d'haver un canvi cultural previ. No? Hi ha una frase una mica polèmica, que també d'aquesta època de Gramsci, no? Que diu «Las bayonetas de Napoleón encontraron el camino allanado por las comedias de Voltaire». No?
bueno, més enllà de que no crec que Napoleó encarnés exactament el projecte il·lustrat, ni molt menys la Revolució Francesa, al contrari, sí que és veritat que explica com la Revolució Francesa és impossible sense el projecte il·lustrat, no? De desvirtuar el poder feudal, etc. I llavors ell bàsicament diu que si la il·lustració era portar la democràcia a tot arreu, la revolució passiva que ha suposat la modernitat després de la Revolució Francesa, per exemple, no ha portat la democràcia als llocs de treball ni a la família, no? Per exemple, és a dir, s'hauria, diguem-ne, el nucli bon sentit seria s'ha de portar la democràcia, diguem-ne, la farsa, la revolució passiva és, no ha arribat realment a llocs fonamentals, no? de la societat. I llavors, diguem-ne, aquest seria com el primer apartat, així resumint, on ja comença a desenvolupar aquesta concepció, no? Potser una mica idealista, una mica com donant una excessiva força o importància a les transformacions mentals, d'idees culturals, etc. Però realment ell parteix d'aquí. No? Llavors ja vindria la Revolució Russa, que no sé si, Xavi, si em vols interrompre per les preguntes o el que sigui. De moment, les preguntes que ens han posat, jo de moment només n'hi ha una que és aquesta, que és bastant... No té a veure només amb aquest apartat que acabes de fer, jo crec que és una pregunta general, però és aquesta. ¿Puede haber un Gramsci no historicista? Y si no, ¿cómo aprovechamos a Gramsci a pesar de eso? Aviam, depèn, no? Una mica de què vulguis entendre per historicista i per aprovechar, no? Però que hi és evident, no? En plan, un Gramsci que se l'agafa i que es converteix com si en una teoria política, no? Que evidentment és funcional i que està bé, no? Però hauríem de concretar... Jo per mi concretaria una mica més què entén per historicista aquí, no? A mi m'interessa entendre com emergeix cada un dels seus conceptes, que després, diguem-ne que es pot considerar, no? Que té una teoria política, òbviament, però per veure com es mou tot això. I és evident que tu pots utilitzar els seus conceptes i no estàs sent... no tens per què saber d'on emergeixen, diguem-ne, no? I tu pots dir que la transició va ser una revolució passiva i potser no saps per què Gramsci comença a pensar això, no? En aquest sentit, si vols, sí. Bé, si voleu passem a la segona part, que seria, diguem-ne, quan ell... les lliçons que treu de la Revolució Russa, no? És a dir, tenim aquest primer Gramsci, que Domenico Lo Surdo diu que és un Gramsci idealista, Crucià, hegelià, que dona la preponderància, diguem-ne... Jo no estic del tot d'acord, la veritat, però bueno, s'ha dit això. I llavors, la Revolució Russa, per Gramsci, li porta com a dos moviments teòrics, no? O com a dos canvis en el seu posicionament, no? En primer lloc, veu que els socialistes, les persones o projectes polítics amb una perspectiva de transformació radical de la societat en un sentit socialista, guanyen, no? De cop. Ell diu maximalistes, no? Els bolxevics, però bueno. I per altra banda, ell escriu un article que és un dels més coneguts d'ell, que és La revolució contra el capital, el llibre de Marx. Llavors, ell, amb la Revolució Russa, realment se n'adona que això ho ha anomenat l'Antoni Domènech com a ossificació del marxisme, és a dir, una certa calcificació que impedeix el materialisme històric llegir els canvis polítics, diguem-ne, a mig curt plaç o, diguem-ne, de caràcter conjuntural, que diguem-ne que no tindrien tant a veure amb les transformacions en l'estructura econòmica, de llarg plaç, etc. I ell, bàsicament, proposa una revivificació del pensament materialista, no? En aquests textos tan coneguts que us he posat de Nuestro Marx i del Capital, ell diu que el materialisme històric no és una gàbia o, diguem, una estructura tancada que funciona de manera perfecta, els anàlisis, les previsions, etc. I llavors, per dir-ho així, ell, diu, clar, com pot ser que en les previsions de Marx, no? Tot i que ell no coneixia els textos de Marx amb els populistes russos de finals del XIX, com pot ser que diguem-ne, en un país on no hi ha un desenvolupament del capitalisme, de la societat industrial, s'hagi produït una
una revolució socialista. No? I això no entrava en els esquemes de molta gent i clar, aquí trenca moltes coses, no? I alhora, no, quan es fa aquesta pregunta i li intenta respondre, no, comença pues, a veure la importància que tenen els interessos enfrontats, a veure com influeixen les relacions internacionals, a veure les coalicions que no t'esperaves entre forces polítiques, els canvis culturals, és a dir, qüestions conjunturals, no? De política que no tindrien a veure amb una explicació per etapes, on primer s'ha de ser feudalista, després capitalisme, després ja socialisme. No? I en aquest moment jo considero que Gramsci comença a desenvolupar una resposta a una de les grans antinòmies o diguem, qüestions sense resolució dins del marxisme, que és la relació entre estructura i superestructura. No? És a dir, això ho diu el César Rendueles, aquesta antologia, molt bona, que la recomano molt, que ell explica que ell planteja el concepte de bloc històric com una manera d'intentar resoldre aquesta qüestió. No? És a dir, què mana més? Diguem, l'evolució econòmica o l'estructura o les qüestions polítiques concretes, etc. No? És a dir, les qüestions superestructurals, no? Que s'havien dit. I ell diu, bueno, no ho sé, és a dir, en termes generals no t'ho puc dir, jo et diré, digue'm quin cas, no? És a dir, digue'm els casos i llavors ho resoldrem d'una manera, si vols, fent referència a l'anterior, historicista, no? És a dir, aquest cas concret ha anat així, la qüestió, no? I en els quaderns de la presó, ell, el concepte de bloc històric l'analitza molt bé amb el Risorgimento, no? La història d'Itàlia, veient com es comporten les diferents forces, les forces moderades, les forces més radicals, les forces més centristes, la relació entre elles, i va analitzant com, diguem-ne, no hi ha un esquema mecànic que funcioni sempre per tots els casos, sinó que l'anàlisi concret de la realitat concreta que estava dient un altre amic en aquella època. No? I res, jo explicava aquests dos, la revolució contra el capital i Nostre Marx, que són articles d'aquell moment, que comença doncs, a fer aquesta diguem-ne, atac a l'ortodòxia, si voleu, del marxisme, que havia deixat més poc operatiu per actuar en les conjuntures polítiques. No? I, per altra banda, l'obra de Gramsci, si voleu també en termes generals, sempre s'enfrontarà com a dos corrents, no? És a dir, els ortodoxos economicistes, els hi dona per tot arreu, no? Dient no té cap sentit que tu creguis que l'evolució per fases econòmiques acabarà portant al socialisme, però per altra banda també s'enfrontarà molt en els idealistes, no? O com espiritualistes, no ho sé, és a dir, que creu que el canvi social acabarà venint a base d'anar repetint consignes que han funcionat i diguem-ne que en un moment determinat doncs, acabaràs tenint raó, no? I guanyaràs, no? Diguem. Doncs en aquesta tensió és on jo ubicaria l'obra de Gramsci, no? Allà al mig. Que hem de tenir en compte que tot això aquí encara no existia el Partit Comunista d'Itàlia, no l'havien fundat encara, el fundarien posteriorment, i ells eren una fracció dintre del Partit Socialista, no? d'Itàlia. Hi havia diferents corrents, els maximalistes, els més reformistes, etc i intentaven discutir allà dins. No? Si voleu, passem al següent apartat. També. Espera't un moment, perquè aquí tenim una altra pregunta, te la passo i a veure què en penses. Digues. Que Gramsci va suposar un trencament dins el marxisme de les corrents ortodoxes principals. Sí, o sigui... Jo crec que sí. O sigui, sí, és que és cert que hi ha una reivindicació de Gramsci com una persona que només li importava, o sigui, com que només li importaria lo cultural, no? I no és així, o sigui, llegim Gramsci, vamos, o sigui, des d'avui en dia seria un ortodox absolut, no? És a dir, la qüestió meridional fan anàlisis de les contradiccions entre la indústria, etc, que ja tractarem després, però sí que suposa una revivificació del marxisme i confrontant-se amb les versions més ortodoxes d'una manera, sí, claríssima, claríssimíssima, vamos. O sigui, té textos directament contra no sé com es diu el títol exactament, no? Però que contra l'economicisme, no? Directament. De manera, vamos, clara. Sí. Ara bé, passant al següent apartat,
és curiós, no? És a dir, és curiós com una persona que ataca l'economicisme diguem-ne, quan tenia 20, posem-li, sí, jo crec quasi 30 anys, no? Que és l'època del bienni roig, ell planteja, no? Que la democràcia ha de partir de lloc de treball, no? De la fàbrica. És a dir, hi ha aquesta contradicció. I, bueno, sí, per posar-ho una mica en context, no? Diguem, posterior a la Revolució Russa, la influència que això va tenir en termes de fer tornar les esperances, de tornar a creure en la possibilitat de transformació radical de la societat. A Itàlia es va produir el que es coneix com el bienni roig. Van ser unes ocupacions de fàbrica que van tenir a l'estiu del 19, del 20, no ho sé, però diguem que és un moment supercondensat, no? Històricament tens, per una banda, s'acaba la Primera Guerra Mundial. Això és importantíssim perquè genera que, inclús s'ha parlat, no? Com la primera experiència de masses, genera que molta gent que forma part de l'estat italià, després de la unificació de 1861, per primer cop té contacte amb la llengua italiana, té contacte amb gent de diferents parts del país i comença a sentir-se com a país i té, diguem-ne, camperols del sud de cop es troben, etc. No? I això Gramsci dona molta importància en el punt de que es troben. No? Després, Gramsci en aquest moment es funda la revista L'Ordine Nuovo, també, que havia de ser la revista dels consells de fàbrica. No? És a dir, la revista, diguem-ne, que hauria d'exercir d'intel·lectual orgànic d'aquesta opció política. No? Llavors, aquí hi havia un altre concepte, que és el d'intel·lectual, no? Que per Gramsci seria, o intel·lectual orgànic, no? Que per Gramsci seria, diguem, aquell actor polític que té capacitat d'emetre un discurs polític, anàlisi polític, i d'ordenar el camp el camp simbòlic de lluita, no? De nombrar les coses, per dir-ho així. I el dirigent polític, també, en el fons, no deixa de ser una altra cosa que això. I llavors, això no té per què ser una persona, en el seu cas és un conjunt, que era l'Ordine Nuovo, i ells aquí proposen... Tenen una tesi fonamental, no? Que és el que deia abans, que és que la democràcia, no? Lligat amb el primer apartat de ser hereus de la Il·lustració, la democràcia ha de partir d'allà on estan els obrers, no? Els treballadors. I llavors és quan comencen a proposar els consells de fàbrica, és quan comencen a proposar els consells de barris, inclús de pobles, i comencen a pensar la qüestió del Consell de Fàbrica. No? Que ell ho planteja com en l'article que us he posat de la democràcia... No, del Partit Comunista, que és de 1920. Ell fa la comparativa amb les primeres comunitats cristianes, és a dir, com a molècules inicials d'una societat que està per venir, o com les llavors, o digue-li com vulguis, dins del règim que es vol canviar, s'ha de prefigurar el projecte polític o el canvi que tu vols proposar. No? Llavors tens relació, diguem-ne, que la democràcia d'arribar a totes les parts de la societat, que tens que les revolucions burgeses no havien portat, per tant, portar la democràcia dintre de les fàbriques, i no només això, sinó que parteixi d'aquí. No? I després tens que, evidentment, és ja la voluntat de traduir l'experiència dels soviets, que hi havia hagut a Rússia en els anys anteriors, però no traduir directament, crec que era Bordiga, si no m'equivoco, o Tasca, que proposaven que es diguessin soviets directament, i ell creu que la traducció ha de ser una traducció no només de llengua o de conceptes, sinó realment el que hi havia aquí, no? La realitat orgànica, viva, no? Podríem dir, el realment existent, que eren aquests consells de fàbrica que ja hi eren, però donar-los un component completament polític. No? I després, diguem-ne que si volem llegir amb algun concepte posterior que s'ha reivindicat de Gramsci, jo crec que es podria dir que aquí Gramsci ja comença a entendre la societat, diguem, o l'Estat, si voleu, davant de la divisió clàssica entre societat civil i Estat, no? Que farien els liberals, ell hi contraposa l'Estat integral. No? Ell diu que l'Estat integral és dictadura més hegemonia, no? O més consens. I
Més enllà d'això, que tractarem després amb el tema dels quaderns, diguem-ne que s'entreveu que no hi ha una separació radical completa i que són coses diferents, la societat civil i l'Estat, sinó que, i sobretot amb la perspectiva del canvi social, tens diguem-ne que és l'estat integral, és a dir, és tot. No? Això va haver-hi un tuit fa uns, no sé quants mesos, no sé què era, que era l'Antonio Maestre parlant de l'estat integral i tal, que es feia un liu. Si pogués compartir pantalla ho faria, però bueno. I l'estat integral no és, diguem-ne, que les diferents parts de l'estat, és a dir, poder judicial, poder legislatiu o poder executiu, es compinxin o el que sigui, sinó que és que, diguem-ne, que hi ha una unió molt més viva entre la concepció entre la societat civil i l'Estat. No? És a dir, que si es volia prendre el poder polític s'havia de construir poder en lo social. No? Llavors, aquí es lliga amb la idea aquesta també molt gramsciana de que s'ha de, diguem-ne, que s'ha de construir prèviament l'hegemonia, el que vulguis dir-li, en lo social, en lo cultural, que diguem-ne que després per prendre el poder polític. No és la idea aquesta de que Voltaire possibilita la Revolució Francesa i bueno, com vulguis dir-li, no? Això el Linera, una entrevista de la Tuerca, explicava que deia que la seva fórmula era primer Gramsci, no? Després Lenin, després un altre cop Gramsci, no? És a dir, construcció cultural, moment polític de confrontació i després un cop guanyes, si és que guanyes, tornar a construir culturalment l'enemic ja derrotat. No? Llavors, bueno, aquest component d'entendre la lluita política d'aquesta manera crec que ja es veu aquí, perquè també a vegades s'ha volgut recuperar un Gramsci dels consells de fàbrica com molt contraposat al Gramsci del partit, no? Com si fossin Gramscis que no tenen res a veure o que posteriorment Gramsci diria no, és allà, se'n van al cap i tal. No. És a dir, realment ell té en ment aquestes coses, simplement, i ho veurem en el següent apartat, quan ja pensa tota aquesta qüestió de la derrota d'aquest cicle, que, bueno, simplement és el que podia fer amb la força que tenia en aquell moment. No? És a dir, l'any 1919, Gramsci era el redactor d'una revista que ha fundat feia res i que el llegien, doncs, no sé, poca gent, no? Vull dir, perquè ens fem a la idea, no? L'any 1919 a Espanya hi ha la vaga canadenca, no? La qual el portaveu i líder era Salvador Seguí i tenia doncs, 500.000 d'afiliats. No? L'Ordine Nuevo jo no sé si el llegien diguem-ne més de 20.000 persones, m'entens? O sigui, era la capacitat que tenia en aquell moment d'arribar era una i és aquesta la qüestió. No? Això no vol dir que després estigués en contra de lo que anava a plantejar posteriorment. Vale? Així que, si voleu, passo al feixisme. Sí, tant, continua. Vale. Llavors, en aquest bienni roig, que a Itàlia s'ha dit que després és el bienni negre, hi ha gent que parla d'una guerra civil de baixa intensitat, també, bueno, discussions historiogràfiques. El que sí que és veritat és que, diguem, és un període molt convuls, on es funda el feixisme, es funda el Partit Comunista, els catòlics, el Partito Popolare, per primer cop també el papa permet la seva fundació. Diguem-ne, succeeixen bastantes coses. No perdem de vista que en el mateix moment, el 18, es funda la República de Weimar, amb una grandíssima participació dels comunistes i socialistes. A Espanya, això, tenim la canadenca i passem a ser com el primer país d'Europa, sense comptar la URSS, en legalitzar les 8 hores de jornada laboral, per entendre'ns. Diguem que és un període molt convuls i com acaben els consells de fàbrica? No? Fan durant mesos de l'estiu producció a ells, fins i tot fan fora en els empresaris i els tècnics i ho acaben portant ells, però finalment diguem-ne que el partit, la lectura que fa Gramsci és que el Partit Socialista en aquell moment no és capaç d'aprofitar aquesta embranzida, que alhora hi estaven sublevacions en el camp, diguem, en el Mezzogiorno i els camperols també s'estan solant i el partit no està a l'altura de posar-se davant de tot això i fracassa. No? Llavors, en aquest fracàs és quan apareix el feixisme
amb l'objectiu de desmobilitzar, etc. I és quan ells funden el Partito Comunista d'Itàlia, encara no es deia PC, i diguem-ne, comença tota una sèrie d'autocrítica, però sí balanç d'aquella experiència, de com havia anat, de què els havia faltat. En l'any 1922 hi ha la marxa sobre Roma i el 24 hi ha el cas Matteotti, no? Que és diguem-ne, el moment on un grup de feixistes maten a un diputat socialista i això semblaria, no?, per molta gent que ja havia estat la crisi del feixisme, que llavors hagués sigut una experiència que hagués durat 2 anys i ja els haguessin fet fora, però diguem-ne que davant d'això, diguem-ne, entre comunistes i socialistes no s'acaben de posar d'acord, uns prefereixen muntar un Parlament per fora del Parlament burgès i els altres diuen que estan d'acord en seguir actuant dintre la legalitat, no acaben de fer-ho, diguem-ne, de compaginar-se bé. Mentrestant, l'Internacional està defensant la política del front únic, no?, que és l'últim Lenin, i al final la infravaloració del feixisme fa que superi aquesta crisi. I llavors, després, diguem-ne, d'aquesta crisi, jo aquí us he ficat un parell d'articles de la crisi de les classes mèdies i alguns temes de la qüestió meridional, que són... Un és, diguem-ne, el que hauria de fer el Partit Comunista d'Itàlia, el primer article, i l'altre és, diguem-ne, per què van perdre, per dir-ho així, o per què no van aconseguir la revolució que en teoria havia d'estar al caure. I, bueno, en el primer article de les crisis de les classes mèdies defensa aquesta concepció del partit en un sentit ja molt ampli, no? És a dir, ell l'anomena el príncep modern, llegint a Maquiavel, no? I considera que el partit ha de ser ha de prefigurar l'estat nou que està per venir, no?, per entendre'ns. I llavors has de tenir els quadros que participen en els sindicats i amb l'objectiu de revaloritzar-los, etc. I ell fa aquesta lectura, el 1924, i diu: estem en un moment democràtic. Diu, després de 3 anys dels esquadrons feixistes i bueno, diguem-ne, d'atacs molt bèsties, estem en una situació democràtica. És a dir, una pulverització de l'organització obrera on diguem-ne, que fa falta passar per una fase inicial reformista, que ell podria dir, o és igual, digueu-li com vulgueu, una fase inicial on s'han de defensar els principis més elementals de la democràcia, encara no plantejant qüestions de socialisme ni res, i tornar a la legalitat, no? Entenent que el feixisme no era això, no?, evidentment. I llavors aquí planteja aquesta qüestió, no?, dels barris, els pobles, en el sindicat, a tot arreu. Davant d'això, no els hi funciona, evidentment, i llavors ja ve el Congrés de Lyon, que ja és quan plantegen totes les tesis que escriuen juntament amb Togliatti, que són les qüestions del mezzogiorno, no?, que és una altra qüestió interessant. I alhora també hi ha el plantejament del parlamentarisme negre, no? És a dir, un parell de conceptes que crec que són bastant actuals avui en dia, no? Per una banda, tenim la qüestió del parlamentarisme negre, on ell analitza que el feixisme, o diguem-ne, els estats burgesos en crisi, el que fan és, quan, diguem, una força antagonista aconsegueix arribar a alguna part de l'estat, o si aconsegueix, per exemple, en el Parlament, no?, es desplaça el poder a una altra part de l'estat, o ja sigui el poder judicial o a l'exèrcit, no? Diguem-ne, si miréssim la República de Weimar, crec que això és bastant clar, també. I en el cas d'Itàlia, té a veure amb la impunitat dels esquadrons i tot això. Però, diguem-ne que aquest primer anàlisi, que a més ell diu, quan ho escriu, diu, això seria un tema que hauríem de desenvolupar molt més, diguem-ne, per analitzar bé el tema de la crisi dels estats liberals, no? És a dir, què succeeix quan no es pot formar governs, per exemple, no? És a dir, la crisi tan bèstia que arriben al Parlament forces polítiques tan desiguals que no poden aconseguir formar governs i llavors tens grans coalicions i tens
parlamentarisme negre. No? És a dir, cada cop pren força parts de l'Estat més ocultes, més negres, no? En aquest cas, més fosques, que passen a fer la funció de defensar de l'ordre vigent. No? És a dir, la qüestió de la repressió, en el cas, jo crec, bastant clar de la situació actual, i aquí ja parlo del 2020, podria ser la qüestió del poder judicial convertint-se en els últims adalits del règim, etc. No? I ell, aquesta qüestió és molt, molt típica dels quaderns, que ell anuncia un tema, que diu això s'hauria d'estudiar, i diguem-ne, està en una presó, no? Al final està confinat i no ho pot desenvolupar. No? Després hi ha la qüestió del cessarisme, que és un altre concepte gramscià que ell utilitza per entendre també aquesta situació de crisi dels estats liberals i la impossibilitat de conformar govern, i ell diu que quan estàs en una situació on hi ha una força antagonista ha volgut plantejar una alternativa de règim, però no ha arribat a aconseguir fer-se amb el poder, i alhora, diguem-ne, els reaccionaris, la gent que vol mantenir l'estatus quo, no és capaç de tancar l'escletxa, diguem-ne, es produeix una situació de crisi o d'empat catastròfic, crec que li diu, i en aquests moments és molt procliu, és molt possible que surti el que ell anomena un cessarisme, no? Que no té per què ser una persona, pot ser un partit o inclús una coalició, diguem-ne que en forma de tercer actor vindria a permetre la continuïtat del règim, no? Però amb una forma molt concreta, no? És a dir, ell quan està parlant del cessarisme està parlant, evidentment, del feixisme i, clar, no és un simple tancament de la ferida, dir, bueno, tu el que heu plantejat fora no m'interessa gens, sinó que es veu obligat a prendre en consideració algunes de les crítiques que fa la força antagonista, no? Això es veu claríssim en els feixismes, no? És a dir, en la forma de la contrarrevolució europea en els anys 20 i 30, diguem-ne que prenen formes diferents en cada país, no? És a dir, a Itàlia, diguem, el feixisme ha de tenir un discurs obrerista, no? Perquè la força antagònica són els socialistes comunistes, però, en canvi, Espanya pren una forma, diguem-ne, sindicalista, no? El nacionalsindicalisme, és a dir, el feixisme té una forma diferent, no? La contrarrevolució, el cessarisme, si vols, ha de, com que la força principal de la classe obrera aquí era l'anarquisme, anarcosindicalisme, pren la forma sindicalista, el seu cessarisme, no? I inclús si ens anem a Alemanya, doncs, com que la força antagonista eren comunistes socialistes, es diu nacionalsocialisme, no? El seu cessarisme. I res, planteja aquests termes també per analitzar. Com veieu, hi ha molts dels conceptes que utilitza que després es poden passar a altres èpoques històriques, no? I en altres moments. És una de les grans virtuts, jo crec, de Gramsci en creació d'aquests conceptes, que alguns conceptes els crea ell, però altres els pren d'altra gent i simplement els donen un significat i els incorpora dins del pensament del materialisme històric, diguem, el que ell diu la filosofia de la praxis, no? I en el cas de revolució passiva, per exemple, és un concepte de, si no m'equivoco, de Cuoco, un napolità de finals del segle XVIII, historiador, crec, que bueno, en fi, històries, no? Que, diguem-ne, els seus conceptes. I després, per seguir en aquest apartat, ja abans de que l'empresonin, el 1926, juntament amb Togliatti plantegen la qüestió meridional, no? La qüestió del sud o de la perifèria, que també diríem que crec que és una qüestió de bastanta actualitat en la Unió Europea actual, no? I, bàsicament, ells el que diuen és una de les principals qüestions per quals no s'ha pogut fer la revolució, o després el Bienni Roig, és perquè hi ha hagut una desconnexió, una dificultat en unir, diguem-ne, les classes treballadores del país, no? En la seva heterogeneïtat. És a dir, el proletariat del nord industrial ha intentat ser desconnectat del campalolat del sud o dels treballadors de tallers de les ciutats on sigui, no? I llavors ell, una de les principals coses que diu allà és anem a veure com s'està produint aquesta separació, no? És a dir, quin és l'eina o quin és com dir-ho, el mecanisme, no? Que s'utilitza per evitar la unió, diguem-ne, de les classes populars. I ell, sempre m'ho recordo, no? Que parla del Corriere della Sera, que vindria sent
el diari conservador d'Itàlia, encara hi és i tal, que diu, parla del racisme, no? L'emergència del racisme nord-sud, no? Que els del sud són biològicament més mandrosos i que o malgasten o no volen treballar, diguem-ne, i com a mecanisme d'inculcar prejudicis que impossibiliten aquesta unió, no? També Gramsci té present aquesta idea de que ell deia, no?, que el Partit Comunista no era el partit dels comunistes, sinó que era el partit de totes les classes populars i treballadores d'Itàlia, ho havia de ser. I clar, llavors també en pensar aquestes divisions i aquestes dificultats, la qüestió meridional, no? Ell analitza la divisió nacional del treball, que no és, diguem-ne, com podia ser, i aquesta és la pregunta, jo crec, fonamental que es fa i que també és la pregunta que travessa tots els quaderns, que és com pot ser que persones que són explotades, que són tractades injustament, diguem-ne, sobretot a la part de les illes i del sud d'Itàlia, optin per corrents polítiques conservadores, no? És a dir, com pot ser que l'explotació i la injustícia no converteixin a la majoria de les classes treballadores en comunistes, no? Exactament. És a dir, per què no els fa partidaris de la revolució? És a dir, sota quines situacions diguem-ne, les classes treballadores es desenganxen o deixen de creure en la ideologia tradicional, en el règim, en el que els estan dient, i llavors ho veu com una cosa realment excepcional, no? És a dir, que no ha passat tants cops a la història. I aquesta és una mica la pregunta que travessa, és un text bastant llarg, un programa per al Congrés del Partit Comunista i que analitzen totes aquestes qüestions, de manera brutal, no? I tota la qüestió meridional, doncs, no sé, la Unió Europea avui en dia seria una mica això, no? És a dir, com pot ser que amb el tracte colonial que tenen els països de la perifèria, no només del sud de la Unió Europea, ja ho deixo com a preguntes, diguem-ne, segueixi havent-hi, no sé si europeistes, però sí, diguem-ne que per què no ha explotat encara la Unió Europea, no? Deixem-ho aquí, no? Amb el tracte, diguem-ne, de les perifèries que fins i tot exporten pel·lícules dolentes als alemanys, o sigui, imagina't, no? Diguem-ne que no sé si es faria aquestes preguntes, però que algú deu tenir a veure. I més o menys això seria el plantejament d'aquesta part, Val, doncs et faig un parell de preguntes que han sortit aquí al xat. La primera és aquesta, del Xavier, que diu: Perry Anderson diu que en Gramsci no es pot separar hegemonia de la classe social que l'exerceix. Què en penses? Mira, això, molt bona pregunta, Xavier. El debat de Perry Anderson, o sigui, m'agrada que treguis aquest debat perquè el Perry Anderson escriu, suposo que això deu ser del llibre de les antinòmies d'Antonio Gramsci, que l'escriu el 1976, si no m'equivoco, o 74, després de l'experiència de Xile, d'Allende, no?, en la qual, diguem-ne, que havia quedat bastant traumada tota l'esquerra europea, i Anderson en aquest llibre diu que en la dualitat entre consens i coerció, no?, de Gramsci, és a dir, en l'hegemonia, el que en última instància sempre tenia preponderància era la coerció, no? És a dir, per estar molt bé, construeixes la teva unitat popular que vulguis, fas les teves cançons amb els Inti Illimani, pràcticament tots els treballadors del teu país estan d'acord amb el que planteges, però si no prens l'exèrcit estàs fora, no? Llavors, més enllà de la part de raó que pugui o no tenir, tenia un component de lliçó molt immobilista, no? Perquè si tu entens que el poder simplement és anar amb tenir tanques o tenir armes, no? I que diguem-ne, que la part del consens no intervé, és a dir, no té influència, últimament, en última instància, no fas política, no? És a dir, te'n vas a fer pràctiques de tiro o el que sigui, no? Llavors, Anderson sempre té aquest punt, no?, de que sempre està sospitant de que, diguem-ne, se li vulgui donar massa importància a la qüestió del consens, no? És a dir, a convèncer la gent, a que les teves idees es facin universals, etc, i intenta portar-s'ho
cap a la part del poder dur o la part, diguem-ne, de les determinacions en última instància de la classe social, etc. Això és, més enllà de tot això, segurament sigui veritat, és a dir, la classe social que vulgui fer un projecte hegemònic determinarà el contingut que hi ha. És a dir, no és diguem-ne, l'hegemonia no és un recipient buit que cadascú li fica el que vulgui, va canviant cada dia, etc. Això sí, això és evident, no? Però sobre aquell debat és molt bo el llibre, que també l'he ficat allà en el d'això, que és la Christine Bussig-Luxman, que escriu un altre llibre que es diu Estado i... com se diu? En Gramsci, ja el tinc aquí. Diu Gramsci i el Estado, hacia una interpretació materialista de la filosofia. Bueno, més enllà d'això, és un text que també s'escriu posterior i que dialoga molt amb Perry Anderson i que és brutal, no? Com pensa... I llavors ella diu, si per Perry Anderson, bueno, ho diu, no? Però dialoga. Si per Perry Anderson, en última instància, la coerció és el que ho determina tot, en el fons, per Gramsci, el que ho determina tot és l'estat integral, no? És a dir, entendre totes les parts de l'estat i que l'estat, en el fons, és tot. És la societat, és l'exèrcit, és els jutges, és el consens de la societat civil i tota la institucionalitat que hi ha, no? Fins a lo màxim que et puguis imaginar, no? I que llavors, jo què sé, no? Per posar entrant al debat concret de la qüestió de Xile, no? Que en el fons és el que sobrevolava aquest debat que hi havia entre ells, que en el fons estava en joc també amb la qüestió de què havia de fer l'eurocomunisme, no? De si era possible presentar-te, si tenia sentit presentar-te al Parlament o no, no? I, diguem-ne, si volguéssim portar allà, doncs, què sé, és a dir, potser si Allende, en lloc hagués tingut el suport de la majoria de l'exèrcit, no? És a dir, o d'una part suficient del consens dintre dels casos de l'exèrcit, doncs potser no s'hagués produït. No ho sé, és història ficció completament, però que sí que tindria a veure amb el marc interpretatiu, diguem-ne, de la qüestió del consens com a no una cosa molt més inferior que la part de la coerció, no? Perquè llavors, diguem-ne que no hi ha política. Bueno, més o menys. Val, passo amb la segona, que és aquesta del Jaume Montés, i diu, diries que les interpretacions que molts cops es fan de Gramsci es queden només en el moment d'articulació cultural, però obliden el moment de conquesta del poder polític? Sí, estic d'acord. Seria com una interpretació culturalista, no ho sé, una interpretació que entendria que si es van dient consignes encertades, per força, en algun moment determinat, tothom dirà, clar, tenia raó, perfecte, anem a tombar l'estat, no? I llavors això oblidaria, no?, el moment d'anàlisi concret de la situació, oblidaria, si vols, la part de la presa del poder polític, de l'actuació política, en el sentit més, no sé, clàssic, d'això. I això suposo que té a veure amb el Jaume, conec, també vam participar de debats pel demà, tindria a veure amb la interpretació que a vegades s'ha fet que ha fet de Gramsci lectors de la Clau i de MUF, no? Diguem-ne, els pares teòrics de Podemos i tot això, que hi ha hagut una lectura, sí, diguem-ne, jo crec que el millor resum d'aquesta concepció seria entendre que has d'anar repetint consignes i que al final la societat estarà d'acord amb tu i que no hi tenen a veure, diguem-ne, les situacions concretes. És a dir, que no pensar-se que, com diu el Linné en el llibre de conversa amb l'Errejón, no? Que diu pensar-se que en qualsevol moment pot prendre la pradera, no? És a dir, que és igual si ha plogut o no, sempre s'encendrà el foc de la pradera, si toques la tecla concreta, i que llavors la política es convertiria en una manera, no?, de trobar la paraula concreta, de trobar la consigna concreta, i a partir d'aquí enganxes exactament amb el sentit popular i ja està, ja has guanyat, no? Sí, però en el fons no hi ha una resposta especulativa, diguem, no? No hi ha una resposta de produir un sistema on es resolgui això, no? És a dir, Gramsci, no?, això ho diu el Sacristán en el seu llibre, és
és la seva obra, hi ha una tensió que la travessa constantment, que és respondre, per una banda, el que deia la Lucía, de l'ortodoxia economicista, no? Segons la qual el capitalisme per si mateix generarà unes contradiccions en les quals, de cop, hi haurà una revolució, perquè hi ha hagut una crisi molt bèstia i simplement hem d'esperar que ens caigui del cel un estat socialista, diguem-ne, i que un no hauria de fer res i, per tant, anar a la manifestació tal no té cap sentit perquè no hem arribat al grau de contradicció del capitalisme suficient. Primera interpretació que s'hi confrontaria, i després hi ha aquesta altra, no? Que és una qüestió d'anar repetint, anar dient, va calant a poc, ja no és el moment, no? I també tenim a veure, en el cas, quan ho critica Gramsci, és la qüestió de la socialdemocràcia, diguem-ne, prèvia a la Revolució Russa i posterior també, no? Però, diguem, la concepció d'això, d'anar repetint la consigna, d'anar guanyant camp a la societat civil, no? Això l'Antoni Domènech, en un llibre que bueno, l'Eclipse de la Fraternitat, que el tinc per allà, ell ho explica, no? Que arriba un punt que anar dient que estàs construint, perquè encara no ha arribat el moment, no? Que has d'anar construint hegemonia social, consens, etc. En el fons el que feien és construir-se el seu propi món, parlo de la socialdemocràcia alemanya en aquest cas, on un podia fer vida, néixer, morir tal allà dintre, de camps de grups de futbol, d'excursionisme, d'ateneus, de seus del partit, etc. Però que en cap moment feia el pas de la conquesta del poder polític, no? De dir, bueno, ara tal. Sí, és una tensió que no es pot resoldre, no? Perquè, en el fons, Gramsci això ho resol amb el bloc històric. Gramsci diu, bueno, no ho sé, digue'm quan i per què. O sigui, en quin moment hi ha hagut... O sigui, com pots explicar, per exemple... Com dir-ho, no? És a dir, que hi hagi tot el sorgiment dels indignats, del 15M, de les primeres àrabs, de tota aquesta última onada destituent, digue-li com vulguis, sense una crisi econòmica brutal, on persones que de cop no poden anar a vacances, a la universitat no la poden pagar o s'han de plantejar fer una cosa o l'altra. Això influeix, o sigui, el concret, vull dir, és així, quan et toca, et toca. Ara bé, també et pots fer la pregunta, no?, que es fa Gramsci el 26, que és com pot ser que amb una onada, diguem-ne, destituent d'aquest tipus no s'hagi canviat i no visquem en una societat mundial socialista i igualitària, no? Seria l'altra pregunta. Però sí, estic d'acord amb el Jaume. Vale, doncs et passo una altra que han fet mentre les responies, que és aquesta del Marco, i diu, pero entonces la hegemonía la ostenta una clase o es un consenso entre clases, digamos, que se retroalimenta hasta cierto punto? O sigui, la hegemonia no... Jo no diria que s'ostenta, és a dir, jo diria que s'exerceix o es practica, no? O sigui, és una cosa que requereix, sobretot, Gramsci sempre ho diu, molta repetició, o sigui, el que serien els intel·lectuals orgànics o el que sigui, més enllà de com a una classe social que de cop té l'hegemonia i tal, no? És a dir, és un constant construir-se, no?, per entendre'ns. Per respondre a la pregunta en concret, jo et diria que té més a veure, en el fons, no diria un consenso, però sí que diria una manera d'interrelació entre diverses classes. Depèn del que et tinguis per classe, també. O sigui, si tu entens que el proletariat és una cosa diferent dels artesans que tenen un taller i que és diferent dels camperols i que és diferent d'un treballador del sector públic amb més drets o menys, si això ho consideres diferent, que ho és, en part, econòmicament, llavors sí que té a veure amb fer encabre diferents classes socials en un projecte de construcció d'un nou estat, diria jo, sí. No sé si consenso, perquè no tens per què estar d'acord en tot, però sí que té a veure amb la qüestió interclassista una mica. Però també depèn qui té la direcció d'aquest moviment hegemònic, no? És a dir, pot ser un projecte d'una burgesia que reclama el suport de les classes proletàries
però les consignes fonamentals d'aquell projecte polític són, diguem-ne, burgeses, o digue-li com vulguis, no? Per dir un llenguatge clàssic, però, jo què sé, es reivindiquen llibertats polítiques, etc. O pot ser també que la direcció la tingui, diguem-ne, la part obrera, etc, i que inclogui la petita burgesia o les classes mitges, no? Que és una qüestió també que Gramsci és dels pocs marxistes que intenta pensar la qüestió de les classes mitges, no? Amb aquell article que he ficat durant l'època del feixisme, no? De la crisi de les classes mèdies, no? Depèn, sí, però sempre és l'intent d'anar més enllà, no? És que una part, l'hegemonia jo diria que és una part de la societat que es reivindica com el tot. I això té a veure amb el concepte que també li agrada molt a Gramsci, que és el concepte de nacional popular, no? És a dir, Gramsci... T'interrompo un moment perquè hi ha una altra pregunta que ens han fet ara que és, va amb això que anaves a dir, que és el Blai, que diu fins a quin punt està relacionat el concepte de lo nacional popular amb Gramsci? Bueno, és un concepte seu que li agrada bastant, no sé si el crea ell, però relacionat amb la pregunta anterior de l'hegemonia, el concepte nacional popular és, diguem-ne, com la perspectiva política on lo popular, la gent treballadora, les classes treballadores, etc, en un sentit ampli, es reivindica com la nació, verdaderament. És a dir, és com dir-ho? Una part de la societat, que en el fons no és tota, perquè no, o sigui, poden ser nacionals, diguem-ne, del país, burgesos, classes mitges, classes populars, però, diguem-ne, vincular la història nacional amb el popular, no? Què vull dir amb això? Per exemple, tu pots fer història de Catalunya i dir que la història de Catalunya són Prat de la Riba, Cambó i Jordi Pujol, no? Podries dir. Això seria, més que nacional popular, nacional elitista, no? Si vols dir-li així, no ho sé. En canvi, tu pots agafar i dir que la història de Catalunya, doncs en el fons és, no sé, Valentí Almirall, Pi Margall, Gabriel Alomar i Salvador Seguí, no? Per dir-ho així. És a dir, seria una disputa que està allà, en el fons són nacionals, són del país tothom, però té a veure amb això. I crec que aquest concepte també, el concepte nacional popular, que també s'ha fet servir molt i a vegades s'ha fetitxitzat i tot, dues coses, no? És a dir, pren formes diferents segons l'estructura del país, l'estructura concreta de cada país, i alhora és una reflexió sobre el feixisme, no? O sigui, per què s'ha perdut respecte al feixisme, no? O sigui, es va perdre respecte al feixisme als anys 20 a Itàlia, però després va guanyar, diguem-ne, no? És a dir, Itàlia era una monarquia fins al 44, no? O fins al 45. És a dir, després de la Segona Guerra Mundial es construeix una república, la República Italiana, que el primer punt de la Constitució és una república fondata sul lavoro, no? És fondada sobre el treball, en la qual hi ha una participació molt gran dels comunistes, ja venien dels partisans, però també de Togliatti i de, diguem-ne, en la participació de la construcció de l'Estat. I hi ha conferències de Togliatti que diu no, la història d'Itàlia és Gramsci, és els partisans, és Mazzini, és Garibaldi, és la gent que va haver d'emigrar a finals del segle XIX cap als Estats Units perquè el seu país no els hi volien. Això és Itàlia. Itàlia no és Cavour, no és, no sé, Andreotti, no ho sé, o sigui, no és Mussolini. No? Inclús hi ha una roda de premsa de Togliatti, gran amic de Gramsci, encara que s'hagi volgut dir que estaven picats i tal, que de l'any 1960, si no m'equivoco, on ell explica la seva concepció de la història d'Itàlia i ho diu Mussolini, era antinacional totalment, o sigui, era un tio que al final de la guerra va vendre parts del país a l'imperi alemany, no? En els nazis i tal, és a dir, llavors crec que també hi ha un punt molt gramscià aquí de dir la política és una disputa de qui aconsegueix mostrar que les altres forces són menys nacionals, no? O menys veritablement compromeses amb la gent del país i tal. Jo crec que va per aquí, o sigui, de dir, bueno, si es vol ser hegemònic, no pots deixar de banda una identificació molt gran de les persones que és una nació, però en cap cas nacionalista, excloent, en cap cas dir soc nacional només si tinc 8 apellidos, no sé què, totes aquestes tonteries, doncs
és fora, no? Va una mica per aquí, sí. Tenim alguna més, Xavi? Ja continuem i a veure si la gent s'anima i posa més preguntes. Vale. Ja per acabar, perquè, o sigui, en el fons això és un intent de ser una guia de lectura de Gramsci i res més, podríem parlar d'alguns conceptes que surten als quaderns, però, vamos, o sigui, llegiu-lo i llegiu-los perquè, bueno, realment s'entén molt bé, no? Gramsci, o sigui, es veu que és un tio que no està pensant en una espècie de torre de marfil, grans estructures teòriques, sinó que és un dirigent polític. Inclús hi ha gent que diu que els quaderns van ser un manual de política per al Partit Comunista de Masses que es va construir, no? Després de la Segona Guerra Mundial. Fins a aquest punt arriba el punt de que ell és un polític doncs, que analitza qüestions vinculadíssimes a la disputa política, no? I bueno, per parlar dels quaderns, hi havia ficat alguns conceptes aquí que ja han anat sortint, diguem, dels articles que he ficat, el tema de correlacions de forces, que és el seu anàlisi, diguem-ne, de les situacions concretes, com es concreta, diguem, amb la redundància. I bueno, ell desenvolupa, en el fons, moltes de les qüestions que hem dit, no? Un primer punt que tinc posat aquí és el d'americanisme i fordisme. A mi, particularment, és un dels trossos que crec que menys, bueno, no sé si m'atreviria a dir que menys s'han llegit, però que sí que potser menys es coneixen, que és l'anàlisi que ell fa de les mutacions del capitalisme, diguem-ne, i de la instauració del taylorisme, el fordisme, no? Bàsicament. I és brutal perquè, diguem-ne, ell analitza i explica com l'expansió del model de la cadena de muntatge, no? De la fàbrica, etc., almenys als Estats Units, però que també està en tendències a Europa, ha vingut acompanyat, per exemple, d'unes mutacions morals molt bèsties, no? És a dir, de que Henry Ford donava papers de com, o fulletons o el que sigui, molt puritans i integristes, no? És a dir, com estava vinculat el fet de que necessitessis el treballador et rendís cada dia a la fàbrica les no sé quantes hores, amb una fortíssima reivindicació ultracatòlica, superpuritana, de que la dona a casa no treballés i fes el menjar perquè així pogués estar més bé físicament per poder treballar, etc. I diguem, és brutal, no? És a dir, com Gramsci analitza això, a vegades no s'ha tingut en compte, i també s'inspira en uns textos de Trotsky d'aquell moment, també. Després, més conceptes. Tenim el concepte de conformisme, en el qual Gramsci, el Rendueles diu que és un concepte molt semblant a sociabilitat, no? És a dir, o inclús jo crec que podria ser equiparable al concepte de, no sé si equiparable, però semblant d'hàbitus de Bourdieu, no? És a dir, que tot ordre genera un tipus de manera de viure, no? Un tipus de costums que no tenen per què ser els millors, ni tenen per què no ser-ho, simplement que... I tot això té a veure amb reflexions de per què el canvi polític no és tan ràpid com alguns creurien, no? Que estaria tot al caure constantment el capitalisme. Doncs ell utilitza el concepte de conformisme, que també està molt relacionat amb el concepte de sentit comú, que també és molt gramscià, on ell analitza els nuclis de bon sentit que comentàvem al principi i que ell considera que és molt important, no? Veure quin, jo què sé, em ve al cap la idea de l'ús del catolicisme per algunes forces progressistes i anticapitalistes d'Amèrica Llatina, no? Jo què sé, em ve al cap Chávez quan deia, no què sé, citant a la Bíblia, diu, entrant és un camello por el ojo de una cerradura que un rico en el reino de los cielos, no? És una cosa, no sé, de quina part de la Bíblia, jo soc un anticlerical, per tant, no tinc ni idea, no, això. I aquests punts del sentit comú de coses que en principi serien molt reaccionàries, el catolicisme i tal, com pot ser utilitzat, no? I com alhora el sentit comú sempre és contradictori, és a dir, pots tenir a Chávez dient això i alhora el cop d'estat a Bolívia recent entrant en una Bíblia de 2 metres per 2 metres i vinga, va, fora tal, i aquí som enviats de Déu i venim a fer fora a gent que té voluntats redistributives i igualitàries, no? Bé, és aquest punt contradictori en el qual t'has de moure, diem que no està clar, no es pot dir sempre s'ha de fer això, sempre l'altre, i el tema de l'anècdota del sentit comú, que també té a veure amb la pregunta del Jaume, després, que potser la gent considera que ja ho hem trobat i a partir d'aquí ja està, no? Però té a veure amb això. Té a veure també amb el tema després, i quasi que ja aniria acabant, amb el tema ja
del grup dirigent i grup dominant. O sigui, per mi, com a historiador i com a lector de Gramsci, el text que més he disfrutat és un text que és el quadern 19, que es diu el problema de la direcció política en la formació i desenvolupament de la nació i l'Estat modern en Itàlia. És a dir, el moment en què es funda un estat nou, que és l'estat unificat, a Itàlia, al segle XIX, i ell analitza com les tres corrents, no? De Cavour, Mazzini, Garibaldi i tal. I com es relacionen entre elles. I aquí entra la qüestió del transformisme, de com una força pot tenir la iniciativa i aconsegueix que s'incorporar, diguem-ne, forces que en principi serien antagòniques, i que, bueno, per mi és un dels texts més magistrals i més fortament polítics, per mi, o sigui, que es veuen moltíssimes relacions amb molts processos polítics de competició i tal, no? I després, bueno, és que en aquest PDF que vam ficar com tropecientes mil cites del canal nostre, que ha anat passant al llarg d'aquests dies i tal, bueno, dies, ja anys, bueno, hi havia, és que 1.000 elements. És que realment de Gramsci podríem fer 750 xerrades, no? I parlar de desenvolupar qualsevol dels seus termes, de l'origen, de per què, tal, la influència de Maquiavel en Gramsci, no sé, hi hauria moltíssimes qüestions, però jo em quedo amb això, llegir-lo i no, que no hagi llegit. I és que sempre s'acaba trobant alguna altra cosa. I res, jo si no hi ha més preguntes, quasi que ja ho acabaria així, Sí, tranquil, que hi ha preguntes, Toca parlar una mica. Aquesta es la primera, del Mario Araez, que diu: ¿podríamos decir que los toros a principio de siglo en el Estado español era un elemento nacional popular? Ay, hostia. Yo no soy experto en esta cuestión. Pero sí te podría hacer, a lo mejor, una reflexión periférica o tangencial sobre això, ¿no, Mario? O sea, la qüestió nacional popular, a vegades hi ha gent que l'entén, diguem-ne, per la part només nacional, no? És a dir, també ha de ser popular, diguem-ne, no? I que sigui popular pot haver-hi moltes coses populars, no? És a dir, en el segle XIX el carlisme era popular perquè hi havia classes populars que ho eren, no? Però alhora defensaven uns principis, diguem-ne, que no acabarien de ser, no? Llavors, no sé, Mario, o sigui, jo et diria que no. Jo et diria que sí i que no. O sigui, que eren, evidentment, que hi anava a Segur, a més, això m'ho deies tu, jo ho conec. Allò, als pobles segur que hi anava gent a veure'ls com a espectacle, tal i qual, però que no totes les coses que estan en el sentit comú i que són nacionals i populars han de ser reivindicades, no sé, o sigui, em quedaria una mica aquí. S'ha de triar quins són els nuclis de bon sentit aquí, no, diguem-ne. I ja no em fico més líos amb això. Ara, l'última pregunta que han fet pel xat, que és de la Lucía Liagas, i diu: recomanes algun ordre concret de lectura per començar a llegir els quaderns de presó? Tenint en compte que fem 30 quaderns i quasi 30 pàgines, algun que destaquis? Jo giraria la pregunta i diria que jo començaria per tot el que no són els quaderns. És a dir, jo començaria llegint tots els altres textos previs, perquè així ens entens d'on ho treu en cada moment i en què està reflexionant i la seva evolució. Però és que els quaderns, a més, estan en PDF i els tenim i tal, però no estan... Vull dir, no hi ha cap editorial d'aquí que els hagi editat. O sigui, és una qüestió bastant curiosa, no? No els pots comprar aquí, has d'anar a Mèxic o alguna cosa així, que els tenen editats. I, o sigui, realment els quaderns tu els agafes i qualsevol pàgina que agafis tu els llegeixes i qualsevol tema que t'interessi el busques i te llegeixes per temes o per el que t'estigui interessant en aquell moment. Realment, o sigui, són uns textos tan vius que es nota que està tan profundament marcat per una persona que ho estava pensant tot en relació al canvi polític i social que tot tindrà ressonàncies, diguem, suggerents. O sigui, és algú molt, molt honest i que, bueno, també va escriure tot en un confinament, no? Això, et diria començar per tots els textos que no són els quaderns, si vols que digui la veritat. I després bueno, no us agafaré, però després hi ha reculls, també,
en plan temàtics, com la part més política, que són els reculls aquests sobre els textos de Maquiavel, del partit, de tal i qual. Tens parts més, com més de la part de la cultura i de la llengua, que va fer un recull l'editorial de la Universitat de València. Tens... Què més? Bueno, no sé, o sigui, hi ha reculls temàtics més filosòfics, diguem-ne, en relació a la filosofia de la praxis, com ho pensa, que va fer el pròleg als Pleitura als anys 70. Vull dir que pots fer un curs temàtic, també. Va, doncs, si vols, et faig jo mateix l'última pregunta i amb això acabem. Jo crec que si mirem la història contemporània de Catalunya i d'Espanya també, però sobretot de Catalunya, hi ha dos grans moments en els quals la influència de Gramsci és més notable o diguem que és els moments de repunt del pensament gramscià. El primer seria el dels anys finals dels 60 i principis dels 70, amb tot el tema de l'eurocomunisme i tal. I l'últim, segurament és aquest últim recent amb el tema del sorgiment de Podemos i del populisme aquí a casa nostra. Quines diferències veus entre els dos moments, tant pel que fa a la situació històrica com pels elements de Gramsci que s'han recuperat o s'han rebutjat, diguem? Bueno, comparacions històriques sempre és difícil, no? Però jo et diria que en els anys 60 i 70 la recepció de Gramsci, en el fons, d'Espanya va ser, com diu Jaime Pala, no ho dic jo, bàsicament i fonamentalment a Catalunya, no? I tens allí Soletura i Sacristán, que eren d'aquí, però també tens a Fontana, que té un text, de fet, en un dels primers números de Nous Horitzons, parlant de Gramsci i el seu mètode històric, no? Et diria que potser als anys 70 i 60, que també és normal, sí que va haver una reivindicació més des de la història, no? I des de... més historicista, per una banda, no sé si seria la paraula, i en aquell moment, diguem-ne que hi havia poc accés als textos, és a dir, hi havia només els reculls aquest de Soletura i després l'antologia del Sacristán fins als 70 no hi va ser. De fet, si no m'equivoco, l'arribada de Gramsci aquí va ser a través de la dona de Sacristán, Giulia Dinolfi, que ella era del Pitxí d'allà, però va venir a viure aquí i tal. I inclús, això, el Jaume em corregiria, que m'ha fet el comentari abans, a través de la dona del Raimon, si no m'equivoco, també, curiós. Però, bueno, si tenia a veure amb que no hi havia tant accés als textos i que arribaven més coses més clandestines, més tal, més qual, no? I crec que també pot tenir a veure que aquesta proximitat amb Itàlia, diguem-ne, amb Itàlia en aquell moment tenia Partit Comunista més de masses més gran del món i tenia a veure amb aquesta lectura, no? Vull dir, Soletura el 67 se'n va fer una ponència juntament amb gent allà a Itàlia, amb intel·lectuals del Pitxí i tal, i explica com estava la situació i com tal. Per exemple, Soletura és un dels dos grans gramscians per mi que hi ha aquí, hi ha hagut aquí, i es veu clarament en tota la seva obra, no? Amb l'obra super mal llegida i mal entesa de catalanisme i revolució burgesa, en el fons fa una lectura de la construcció de l'estat espanyol molt semblant en metodologia a la que fa Gramsci del Risorgimento i de la construcció de l'estat italià. I diguem-ne que no cita Gramsci en cap moment en el text, però és completament l'absorció d'aquell mètode d'una manera claríssima, claríssima. L'antologia del Rendueles que hi ha hagut, en el fons, és una... Crec que és una adaptació bastant d'això de moltes reflexions de Sacristán en aquell moment, no? I en canvi, diguem, o sigui, crec que va estar bastant extès el gramscisme, si vols dir-ho així, als anys 70 i tal. I en canvi, algunes diferències amb la recepció a través de Pablo Iglesias i Rejón i companyia, bueno, per una banda ha estat molt marcada en la relació amb la situació política, evidentment, d'anàlisis, dels conceptes que han utilitzat més i potser han fet menys fortuna altres conceptes com, jo què sé, la traducibilitat, que és una altra gent que li ha interessat molt, o menys potser relacionat amb disciplines acadèmiques. No hi ha hagut un Gramsci de la sociologia, no? És a dir, no tenim llibres, per exemple, avui en dia,
que vinculin Gramsci, Foucault, Bourdieu, jo què sé, per entendre'ns, no? O alguna així, o no ha aparegut tampoc un Gramsci lingüístic o lingüista, no? Potser ens faltarien introduccions d'això avui en dia i que ha estat molt vinculat a la qüestió política i a les lectures, jo crec, de Chantal Mouffe i d'Ernesto Laclau. Sí que és veritat que bueno, o sigui, que hi ha hagut gent que diu és que, clar, són aquests postmarxistes, postgramscians, tal, han transfigurat o han desvirtuat molt l'obra de Gramsci i tal i qual. Bueno, pots mirar per l'altra banda, no? També, potser sense aquesta provocació, sense aquesta irrupció innovadosa, tal, doncs no hi hagués hagut tanta gent que s'hagués interessat, no? per l'obra de Gramsci, no ho sé. Veurem. També, vull dir, hem pot fer història de fa 5 anys o així, no? És difícil. Però potser diria que la diferència fonamental és que als anys 70 i 60 la recepció de Gramsci va ser més a Catalunya i potser ara va començar més per la recuperació potser més des de Madrid, no sé. Vale, molt bé, doncs res, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Roc, per prestar-te a fer la xerrada. Gràcies també a la gent que ha estat mirant i que ha comentat en el xat. I res, estigueu atents perquè això del confinament roig no s'acaba. Tenim, sembla que, quarantena per llarg, o sigui que segurament ens tornarem a trobar per aquí. Moltes gràcies.